Hay algo en el mundo que nadie debería probar. Vienen del inframundo y nos quieren conquistar. Son hijas del diablo i te pueden engañar. Forma part d'un projecte que es diu It's Rush Smith. És un videoblog infantil, tot i que ho pot veure gent de totes les edats. I bàsicament vaig començar amb aquest projecte perquè treballo com a coordinador de projectes digitals a una agència de publicitat i m'interessa molt tot el que s'anomena el branded content, que és contingut d'entreteniment fet per marques. Aquesta idea va sorgir a partir d'algú molt comú, no? I és que hi ha aliments que als nens que no els agraden. I el que vaig intentar una mica era parodiar o fer una mica èmfasis en aquest cas les passes, que al Rush Smith no li agraden. Llavors sempre fa d'una forma molt divertida i d'una forma molt amena i una mica irònica, li explica a sa mare que no li enviï més menjar amb passes perquè no se'n menjarà perquè no li agrada.